Esplèndida diada de Sant Jordi a Figueres amb més d'un centenar de parades a la Rambla i diferents activitats complementàries al llarg de tota la jornada. Els llibres i les roses han estat els veritables protagonistes despatxats per llibreters, floristes, entitats i partits polítics. També hi ha hagut l'hora del conte que la biblioteca ha traslladat a la placeta baixa de la Rambla. Joan Boé ha explicat la llegenda de Sant Jordi amb la col·laboració d'alguns petits espectadors. Per la reina del drac i per la nena del patinet. Molt bé. En l'any de la capital de la Sardana no hi ha faltat la tradicional ballada del migdia a la plaça de l'Ajuntament i amb la cobla Foment del Montgrí. La programació d'actes de Sant Jordi a Figueres havia començat divendres amb el gran dictat popular al Museu de l'Empordà i també la 5a Revetlla Literària a la Biblioteca, una trobada d'escriptors locals, editors, llibreters i lectors. El rapsó de Joan Massot Kleiner hi va llegir textos amb l'acompanyament musical de l'arpista Anna Godoy. I tots somreien bonament, com els albats deuen somriure en els llims, i tots sentien que aquell dia havia tingut un encís imprevist i que el recordarien cada tarda, quan el sol arruentés els grasers de l'entorn, quan les cigales cantessin en els plàtans d'enfront i quan l'ensopiment quotidià vingués a endormiscar-los en llurs setials d'invàlids.